una col·lecció de cítrics i com tenir-ne cura. Llimoners, cumquats i calamansins enamoren amb les seves flairants flors i els seus decoratius i comestibles fruits contra el verd del fullatge. Ho tenen tot i, a més, a l'hivern mantenen la seva bellesa. És per això que els trobem als patis i a les terrasses. Però, a més, els cítrics han provocat tota una passió col·leccionista. Aneu al vostre centre de jardineria i veureu quantes varietats es poden escollir. El llimoner és un clàssic imbatible, amb les seves perfumades tarongines i els grans fruits grocs. Però sabíeu que també hi ha llimones de pell vermella? És la varietat Rosso. La seva polpa és del color habitual, però més dolça i molt agradable. Un altre clàssic, el kumquat, la tarongeta japonesa, té uns petits fruits ovalats amb la pell fragant i un sabor agradolç. Es poden menjar sense pelar. L'èxit del kumquat es deu a una bona adaptació a la vida en test i a la seva major tolerància al fred. Pot suportar temperatures de 10 graus sota zero sense patir grans danys. Descendent directe del kumquat i del mandarí, el calamansi recorda un taronger en miniatura que a l'hivern s'omple de petits fruits, normalment rodons i ataronjats. Són comestibles i estan molt de temps a les branques. El seu fullatge és especialment dens. També resisteix millor al fred. Però si hi ha un cítric sorprenent, aquest és l'anomenat mà de Buda. L'arbret dona fruits de pell gruixuda en forma de dits i amb poca polpa. En l'antiguitat s'utilitzava per perfumar la roba i els ambients. Fa unes flors blanques amb matisos porpra. Tanmateix, per l'aroma de la seva pell, no hi ha cap altre cítric com la bergamota. El seu oli essencial és present en molts perfums i en el té Earl Grey. Us imagineu poder aromatitzar unes postres o una beguda amb la pell de les vostres bergamotes? Hi ha varietats nanes per a cultivar en test. Resisteix bé la calor, però tolera menys el fred. La llima és un altre cítric que es pot cultivar a casa. La varietat Lavalet ramifica densament des de ben avall. Les seves llimes de pell verda fina amaguen una polpa sucosa i perfumada. El fruit de la combava s'assembla al de la llima, però té una textura més rugosa i és de color verd fosc. Les seves aromàtiques fulles i la pell dels fruits es piquen i es fan servir al sud-est asiàtic per acompanyar plats de carn i de peix. Finalment, us presentem una altra delícia gastronòmica, l'anomenat caviar cítric. Prové d'un arbret australià, el Microcitrus australàsica, que té uns fruits que semblen dits i una polpa formada per diminutes perles transparents similars al caviar. Quines atencions necessiten els cítrics? En general no són plantes gaire exigents, necessiten un lloc a ple sol o amb molta llum. Resisteixen millor la calor que el fred. Recordeu que provenen en gran part del sud-est asiàtic, per tant, convé protegir-los de les baixes temperatures i de les glaçades de l'hivern i de la primavera, especialment si són exemplars joves. Viuen bé en test, tot un avantatge per a traslladar-los a un lloc més protegit quan baixen les temperatures. El test ha de ser gros i profund, i amb forats de drenatge. Escampeu una capa de graveta al fons i després ompliu el test fins a la meitat amb substrat per a cítrics o plantes mediterrànies. No hi afegiu adob ni cap compost, tampoc si el planteu al jardí. Col·loqueu la planta al centre del test i ompliu els buits amb substrat fins a estar a 2 centímetres de la vora. Premeu-lo amb els dits i regueu-lo generosament. Els cítrics necessiten que el sol estigui fresc, és a dir, amb un cert grau d'humitat. Regueu-los amb la freqüència necessària, procurant que es mulli tot el pedarrels però sense entollar-lo. Si utilitzeu rec automàtic, situeu els degotadors a uns 15-20 centímetres del tronc. A l'hivern cal reduir el rec. A partir del primer any, aporteu-los un fertilitzant especial per a cítrics a la primavera i a l'estiu. Així aconseguireu una bona brotada, floració i fructificació i els enfortireu davant de les plagues i les malalties. Si veieu que les fulles groguegen, és que la planta té problemes per absorbir ferro i altres microelements. Podeu polvoritzar les fulles amb un producte antigrogueig de manera preventiva i curativa. En pocs dies, el fullatge tornarà a veure's verd.
Els cítrics estan exposats especialment a l'atac de les cotxinilles, el minador i l'aranya vermella. Com a mètode de prevenció i de control, apliqueu-los un tractament sistemàtic. En el vostre centre de jardineria us assessoraran.